Pau i Colau, passin per caixa 3, sisplau. Bon dia a tots i benvinguts a P de què, Pau? Bueno, podria ser P de pastís, P de pastilla, P de prostituta. Però, sobretot, P de podcast. És un programa que avui comença, que avui fem el primer episodi. Fem la presentació una mica xunga, perquè la veritat, com podeu veure, és molt rudimentari tot. Hem tingut problemes de tot tipus. És la meva veu per començar. Bueno, Pau, explica, si vols, explica a la nostra audiència perquè està tot tan caòtic avui. Bueno, doncs perquè primer, a veure, és el primer dia, és normal, suposo, no? O sigui, estem provant l'equip, és el primer cop que muntem tot això, el plató també és nou per nosaltres. I també, bueno, podeu veure que tenim els micros a les mans. Això és perquè la Facultat de Lletres de la UDL té moltíssims micros, moltíssimes càmeres, però no tenia un peu de micro. Aquest pressupost no sé cap on va, però... Segur que no va a ajudar els alumnes a pagar les coses. Bé, això ja ho sabem. I tampoc a pagar viatges ni excursions. Però bueno, a tot això, Pau, tu i jo hem començat el podcast pel TFG, principalment perquè si no ens haguéssim posat mai. Presenta't una mica a la nostra nova audiència. Bueno, jo me dic Pau, soc de Lleida, tinc 22 anys, faig un 43 de peu, tinc una tortuga i no sé. Tens una tortuga? Ah, sí? Sí, claro, tinc una tortuga, tio, es diu Kiwi. Sí. Vaya nom de merda, tio. Sí, bueno, tens la meva germana. Bueno, i tinc una germana. No sé, és que els meus gustos a la penya no li interessa, que vols que et digui, no? Bueno, sí, Pau, hi ha gent que li interessa més que a mi, no? Bueno, jo crec que no gaire gent, però bueno. Què ens pots contar de tu, Colau? Bueno, jo sóc el Colau, vinc de Mallorca. No ho havíem notat. La millor illa de totes. Bueno, tinc 22 anys. Tinc 22 anys, sí. I bueno, vaig començar a estudiar aquesta carrera perquè, jo què sé, vaig decepcionar els meus pares d'alguna manera i no sabia com. Però m'agrada el furbo Som homes, no? i el bàsquet. Sí, som homes, Sí. si no ho havíeu notat. Sí, si no ens agraden les tetes, el furbo, els I cotxes, els cotxes. i l'aceite de motor i les tetes gordes... Com estàs agafant el micro? Tio, pues amb la puta mà, com A veure. collons he d'agafar? Pels oients de Spotify, et Pau no sap agafar un micro. Sí, pues A clar veure, que no. tens la sortida cap on toca? Sí, vale. Parla-li més de costat, no? I parli-se'n de... Perdó, és que Te recorda. me cargo en forma de falo i me quedo tonto. Sí, perquè no sé per què, el teu sona més fluix que el meu, però bueno, també és perquè jo projecto molt de veu. Sí. Bueno, avui la presentació, una mica, nosaltres dos vam començar aquest podcast perquè ens avorríem, bàsicament. Bueno, és algo que nosaltres passem moltes hores al bar, ara ja no tant, perquè pues, bueno, estem de pràctiques i estem és un altre rotllo, no? Però durant classes passàvem bastantes hores al bar, se podria dir, era Sí, bastantes. una mica titulars del bar. I bueno, pues vam dir, parlem massa de molts temes, de moltes coses. Per què no provem a fer un podcast, tio, que ho escolti la gent, a veure si li fa gràcia? Perquè, clar, a nosaltres som homes i ens és graciós tot és graciós, Literal. tot ens fa gràcia, saps? I diem, bueno, potser a la gent pues, també li fa gràcia. Pista, no? No hi farà gràcia, però bueno. Jo crec que tampoc, però... Anava a explicar, ja que avui és la presentació, com ens vam conèixer tu i jo. Per desgràcia vam triar No fer ho facis, periodisme, tio. vam triar fer periodisme a Lleida i ens vam conèixer a un pub, bàsicament. És veritat, al Fissure. Pels no, que... no, al, Sí. al pub refugi. Ah, no, perdó, al refugi. Al Ui, puto refugi. Ho tenia sobreoblidat. Saps quanta gent ha anat al refugi després d'aquell dia? Jo crec que ningú. Ningú. Jo crec que ha tancat, de fet. No ho sé jo, Però bueno. segurament. Bueno, Pau, tu jugues a bàsquet. Bueno, ho Ho intento. intentes. Ho intento. La setmana, aquest dilluns va ser aquesta setmana Què va passar aquest dilluns? que vam anar a jugar a bàsquet. Sí. Quasi em vaig trencar una cama perquè estic. Bueno, perquè estàs una mica que petes. Exacte. Com els micros. Però bueno. Però bueno. Però ens ho vam passar molt bé i algun dia veureu fotos nostres jugant a bàsquet. Espero. O no. Jo crec que no. Bueno, acabat la petita introducció al podcast. Que petit ha durat 5 minuts. Bueno, sí, va. Anem una mica a què fotrem aquí, no? Al tajo. Porfa. A veure. Que se mos hace tarde, tío. Que vull al bar. Sí, de fet. Nosaltres dos serem els copresentadors. Sí, Ho farem exacte. el millor que puguem. Això és veritat. Bueno, intentarem ser entretinguts. Però portarem un entrevistat diferent a cada programa
intentarem. 1 o 2, això tenim possibilitat de 2, ja veurem què tal surt. Sí, bueno, depèn del material de la UDL, no? Depèn de si aconseguim 4 peus de micro. Sí, bueno, això també. I bueno, pues, els entrevistats, no farem la típica entrevista perquè tampoc es plan de... Bueno, i tu per què vas començar al món de la música? Bueno, pues ens és igual en realitat. Farà una mica de tertúlia amb entrevista, que és una cosa que està bastant de moda. Bueno, tio, pues si està de moda ho hem de copiar, no? Si no, les visualitzacions no pugen. No? Si no, no puja res. I volem cobrar, que és el més important. Claro, això. o sigui, sisplau, pagueu. Per això, una tertúlia amb una petita entrevista i portarem, pues, per l'entrevista, portaré jo, notícies. El Pau Sí. em passarà algunes, però que es Sí, presentaré claro. jo. I el Pau, saps el que faràs? T'has preparat el que has de fer? Vols que t'expliqui jo el que has de fer? Explica-m'ho, dis-m'ho tu. Segons la meva escaleta, Estic nerviós. ha de fer una secció de dades de la setmana, que no sé si Sí. això, quantes setmanes durarà, potser la canvies. No, això, a veure, clar, això se compaginarà amb les notícies. Si tenim moltes notícies, pues, o igualment amb les dades, si tenim moltes dades, pues amb les notícies s'haurà de reduir. Això anirà tot sobre la marxa. Sí. Després, un horòscop. Ui l'horòscop, ui l'horòscop. Se viene fuerte. Jo a l'horòscop tinc zero coneixement de lo que farà. Bueno, en realitat tenim zero coneixement de lo que farà l'un i l'altre. No, Exacte, no, claro, però o sigui, molt baix. O sigui, la cosa és que ens hem preparat una mica de sorpresa, no? De, a veure què me portarà l'altre, a veure com me surt, Què farà? com me sorprèn, clar, Què com farà me deixa l'animal? davant de les càmeres. I jo crec que serà una mica interessant aquest Home, jo experiment. d'horòscop tinc moltes ganes perquè te conec. L'audiència no te coneix, Clar, és que l'audiència no em coneix. però jo sí que te conec i estàs fatal del cap. Bueno, Bueno, home, què més? És que me n'acabo de donar que estan sonant molt els greus. perdó. No. És que tu depèn de quan te fiques el micro o sona més fort o sona més fluix. No sé què li està passant a la merda aquesta. No passa res. És el primer episodi. Els altres seran millors. Esperem. Sí. Perdó, que se m'ha anat totalment. Estic fatal. El final del podcast. Què serà el final del Exacte. podcast? Pau? Vale, pues al final del podcast tirarem una pregunta l'un a l'altre de, pot ser la nostra vida personal, pot ser d'alguna cosa així que se conegui poc, i a l'iniciar, o sigui, al començament del pròxim podcast, aquesta pregunta la resoldrem. Així us tenim enganxadets, És literalment el cliffhanger definitiu. tal qual. Vale. Com això és més o menys l'escaleta del que farem sempre. Avui és una mica diferent perquè som dos, no tenim entrevistat per entrevistar. Claro. O sigui, ens podríem entrevistar un a l'altre, però no. Jo crec que no li interessa a ningú això. Hem preparat un quiz. Sí. Vols que comencem pel quiz? Jo, per mi, dale. Vale, Però començo... com vulguis, si no, si vols presentar, Sí, primer, podem estar parlant. si vols presentar les notícies de la setmana primer, per mi Doncs cap mira, problema. va, doncs comencem per les notícies. Vale, n'he portat dues, que són una i una altra. Vaya, s'has comptat, tio. No, Uau, te felicito. No, perquè dues les he juntades amb un... O sigui, són dues notícies diferents però van del mateix. Vale. La primera és que, per algun motiu, els Mossos d'Esquadra han denunciat a un jove de 20 anys per conduir un vehicle a velocitat penalment punible. Que això ho he tret d'un diari, literalment, perquè me feia molta gràcia l'expressió penalment punible. Ja està. Claro. Bueno, què ha passat? Que un paio conduïa a 187 o 86? Gref le supera. 186 a una carretera de 90. Gref le supera. Sí, però bueno. Va passar ahir o fa 2 dies? Fa 2 dies, perdó, és que no sé quin dia estem. I l'altra notícia és que els Mossos d'Esquadra han denunciat també a un tio amb moto per anar a 183 a una carretera de 90. Vale, la primera és a l'N2, que és nacional, És una nacional. i l'altra, el de la moto, a la C13 de Camarasa. Vale, què té a veure això amb el que volia parlar? Res. Volia parlar dels vehicles, les altes velocitats i l'alcohol. Bueno, Ara sabeu que hi ha cosetes. hagut 2 paios que s'han passat de més del doble de velocitat a Lleida, informació, que és interessant per veure que la gent està tarada, més és un de 20 i un de 28 anys, o sigui, gent jove, que en teoria haurien de tenir més cap que... No tenim cap, tio, pensem amb el rabo, sincerament. I més, sí, són 2 tios, perquè són 2 tios. Ho sé, són 2 tios. Sí, correcte, són 2 tios. Això és normal, perquè pensem amb el rabo, tio, no pensem amb el cap. Vale. Bueno, doncs són 2 tios. Pau, per començar, què n'opines de la gent que va tan ràpid amb el cotxe? A veure, O moto? Jo sincerament, mentre no facin mal a ningú i estiguin conscients, clar, perquè una cosa és que vagis amb substàncies estupefacientes, no?
però... Ho dius per algun motiu en especial? O sigui, hi ha un per què. A veure, no, Tu creus que ho he d'explicar? No, però, a veure, jo no he tingut mai cap accident de cotxe. Bueno, pues jo sí, jo perquè vam pujar amb un amic borratxo, ¿vale? Però per sort estem tots vius. No, vale? no condigueu borratxos, si us plau, que passen coses. Sí, sisplau. No ho feu. Però bueno, això també ho he portat perquè Lleida és coneguda per el seu incivisme. La gent de Lleida, no sé què us passa, que esteu tots fatal del puto cap, si hi ha una setmana que apunyalen. Hi ha una setmana que roben bateries de cotxes. Això va passar, que hi ha una setmana que cada dia roben bateries de cotxes a Cap Pont. A Cap Pont, a sobre. No me'n vaig enterar, tio. No, perquè potser fa 4 Clar, anys això. jo soc de Balàfia, però els que no sou de Lleida, en plan, és com una punta a l'altra. Sí, O sigui... però el més interessant d'això és que Lleida... Però Lleida no és Los Santos, eh? O sigui, Lleida... No, però si fa no fa. El Colau ho està presentant aquí com si fóssim aquí tot púrria, no dic que no passi, però, a veure, Lleida té les seves zones perilloses i les seves zones... Sí, però com avui amb la notícia que he portat, les dues notícies que he portat avui de Lleida, perquè l'altre no és de Lleida. Tio, sempre hi ha gent que fa coses il·legals allí, però molt heavy. Tio, passa tot arreu. Sí, jo no veig notícies d'aquestes de Barcelona, principalment perquè no visc a Barcelona. Claro, sí, però és que... I menys mal que no visc a Però Barcelona. saps què passa? Que a Barcelona no ho treuen això perquè ja, o sigui, el crime rate és tan alt, saps que robar una bateria és no res. Allà, saps? Si, jo què sé, tio, si no mates a 8 bebès, allà no surts al diari, tio. Pues... Barcelona és top 1, si no m'equivoco, o top 3. Està al top 3 mínim de ciutats més perilloses d'Europa. O sigui, Jambo. És que Barcelona, no pensem, a veure, Barcelona. Bueno, acaba d'aquesta notícia, en tinc una altra que és molt més graciosa, perquè aquesta, bueno, sí, jaja, Lleida Incívics. No sé si ho saps que és la Georgina Ganovia de Cristiano? Georgina Rodríguez, crec que es diu. Seguia. Vale, pues ha anat al Dormiguero aquesta setmana. Això jo no ho sabia. Vale, pues ha anat al Dormiguero aquesta setmana. Segur que van ser un paperazo, que entre el masclista de Pablo Motos i la Georgina va ser un cachondeo. Paraules de la Georgina. Cristiano y ella, o sea, Cristiano y yo, no somos materialistas. Diu Cristiano i ella. Una tia que ha fet un reality de la seva vida personal per poder guanyar més diners. No t'anava a dir el mateix. Y estoy un poco nerviosa. Con esta cansada de estar en una cámara, pero bueno. Clar, però no sempre estàs davant de Pablo Motos. No, claro, Home, no és que Pablo Motos té guitarra. Què passa? Que evidentment pues, Georgina és una mica notes i va fer comentaris molt desafortunats. Il·lustra'ns. I Twitter va explotar. Vale, per què? Una de les coses que va dir és que quan els seus fills no s'acabaven el menjar els hi ficava vídeos de nens que no poden menjar perquè se sentissin malament. Mira. Per què vas dir això tenint no sé quants milions a casa? No. És que no, és terrible. Un tuit que li van comentar contextualitzant a Georgina. Mirar niños, si no coméis os convertís en pobres. Això no ho va dir ella, però és un tuit que... Això és algo que li va comentar. Però me semblaria increïble o sea, a mi me semblaría increíble que la Georgina digués això. Vale, un altre tuit. Georgina no puede ser más antinatural y superficial y la entrevista está siendo surrealista. Tremendo Pablo, que en esta ocasión está aguantando el tirón. Jo vaig llegir aquest tuit i vaig dir, hòstia, el Pablo Motos, a veure, a mi no és del meu agrado, però potser és bon periodista, saps? Ha fet les coses bé. Què va fer el Pablo Motos per subsanar aquesta situació? Mirar-li les tetes. Ja està. O sea, Molt bona resposta. La Georgina estava, sí, perquè tal, no? Bueno, així com part d'ella, i en Pablo Motos, en lloc de mirar-te així, estava així. Bueno, a ver, pillado en cámara, vamos. Que el tío potser no ho va fer... Bueno, és que no sé si ho va fer directament perquè no va veure el programa, però que se t'escapen els ulls. Una mica. És el que he dit, no? Una mica. Som homes, literalment, Pablo Motos és el masclisme, si el comprimeixes molt... Fica't el micro més a la boca, que no s'escolta bé. O sigui, literalment, si agafes el masclisme i el comprimeixes, saps? I el comprimeixes molt, eh? Perquè... És Pablo Motos. Sí. Claro. Pobre tío, però... Joder, un pequeño mirón. Vale, pues... Això li ha passat a tothom. Una de les coses que li va preguntar al Pablo va ser que com és un dia normal a la seva vida.
O sigui, anem a ficar-nos en situació, som multimilionaris, vida normal és la que tinc jo, que me desperto cada dia per anar a treballar. Sí. Georgina indicava que madruga. ¿Vale? No va especificar Vale. ahora, pero va de madruga. La logística de la casa la llevo yo. ¿A què se refereix amb la logística? Als seus empleats i servents, als shootings i de fotos i d'espots publicitaris i el reality. I després d'això, i por supuesto, mis hijos. O sigui, m'estàs dient que ella porta tots aquests equips i els seus fills? Jo això no m'ho crec. O sigui, mira que no és gaire, però no m'ho crec. Jo tampoc. Jo crec que té amb algú que dirigeix aquesta gent. No, home, cara, segur. És que És segur. impossible. Bueno, pues, també, per no acabar tan malament, en riure'ns de que prefereix els seus empleats i els shootings fotogràfics. Però una cosa, el Pablo en aquest capítol va fer entrar la Xina o no la va fer entrar? No, és que no sóc consumidor de d'Hormiguero, no sé si la Xina encara està. Crec que no, no? M'estranyaria que encara estigués la Xina. És que no ho trobo increïble. Que, o sigui, Pablo. de la seva persona, o sigui, és que clar, o sigui, tu agafes una persona i l'únic que t'interessa és la seva raça. Perquè literalment la secció era una xina, no me recordo el nom, ho sento molt. Però és que Pablo una tampoc xina, se'n recordava. saps? Que la tia, me'n recordo que portava marxa la tia perquè la tia era canyera i presentava productes i coses tradicionals d'allà. O sigui, te la suda la polla completa, Però és que si la com tia és una si- professional d'algo, a tu t'importa que és Xina. A veure, ho trobo una mica heavy. I dues aportacions. Primera, no sabem si era Xina. Ah, no. Podria no ser-ho. Podria no, coneguent el programa, podria no ser-ho. Bueno, claro, bueno, jo què sé. I segon, és que tu imagina que ara nosaltres comencem que passe el rumano. Bueno, a Lleida podria passar, sí. Sí, és veritat. I bueno, pues avui per primer capítol això és el que he portat, una mica a parlar de que Georgina no sap cuidar dels seus fills i que... I ja està, que Georgina no sap cuidar dels seus fills i punto. I Peligro al volante. I peligro al volante. Menos mal que no has mencionat Ortega Cano. No, Perquè no. llavors ja... No, jo aquestes coses no. Pau i Aró, el teu torn. Bueno, ara aquí començarem una mica ja com hem dit abans, com no tenim a ningú a entrevistar-nos, doncs ens hem preparat un quiz que és així una mica per putejar l'un a l'altre. A veure què surt d'aquí. Jo, si t'assembla, si fem primer una pregunta tu i després una jo. Sí, O començo jo preguntant Comença tu. i ja està. ¿Vale? Així doncs, jo per on van els tiros i doncs, no fa falta explicar-se més i entrem directes al tema. Jo en aquesta ocasió, pels que me veu a YouTube veureu que em fico les ulleres, pels altres doncs, m'estic ficant unes ulleres perquè estic cegat. Bastant xugues. Merci, tio. Bueno, jo primer per començar doncs, dir-te que això ja estem a quart de la nostra carrera. Ja fa 4 anys que t'aguanto pràcticament, Sí. però el món laboral se'ns va al damunt. I aquí ve la meva pregunta. Com portes emocionalment que acabaràs treballant com un gerent en una franquícia de fast food? Pues mira, un gerent crec que encara està bé, no? Gerent, pues controles algo. És una cosa que jo sé que des de primer, que acabaré treballant de botanero, per exemple. Sí, és Sense algo- faltar respecte als botaneros. No, claro, però clar, si estudies 4 anys periodisme no esperes treballar de botanero. No, o sea, ho porto... Hi ha dies que tinc il·lusió, em dan, joa, tio, és que Claro. jo crec que podria, però després dic, no, és que què cony. Després arribes al món real, clar, perquè recordem que nosaltres no som unes wings, nosaltres no volem, saps? T'hem de posar a terra i diem, tio, no has fotut res en la teva vida, saps? Estàs acabant una carrera que no saps si t'agrada o no encara, Ah, jo sí. saps? Bueno, no ho sabem. Jo crec que no ho sabem. Però, i clar, se te ve el món laboral i dius, de què treballaré jo ara durant tota la meva vida d'aquest sector? Pues una si mierda. no m'agrada res. Pues una mierda. Però bueno, és el que hi ha. Bueno, va, te toca a tu. Pues mira, sense haver-ho planejat, te juntaré amb el fast food. Quin és el teu fast food preferit, Pau? Buf, complicat, Però és que jo, sincerament, com a fast food, per exemple, hi ha cadenes que considero menjar, com podríem dir, per exemple, el Foster's Hollywood, que jo trobo que és caro per ser fast food, però Però és fast food. jo considero fast food perquè és com a franquícia. Però és més franquícia que fast food. Fast food Bueno, és... sí. Bueno, va, pues tu canvio, el KFC. Jo per mi el KFC la veritat és que va estar bastant bo. Però és que el problema del fast food és que tu no vas a menjar, per exemple, al KFC no vas a menjar pollo, vas a menjar KFC. Sí, claro. Si vas al McDonald's vas a menjar McDonald's, no hamburgueses amb patates, saps? Claro, O sigui, sí. és com, no sé com explicar-ho, tio, és tot com té tant el seu sabor, la seva essència és aquesta, saps? Fer menjar de merda que t'atrau, saps? Que si n'hi Sí, menges sí. molt, al cap i a la fi, és això, tio, per moltes hamburgueses del McDonald's que et mengis,
cap de sabrà millor que una tonteries. hamburguesa, per Clar. exemple, del Foster's, com he dit abans, no? Sí, sí. Però el teu cos te demana, en plan, te demana sucre, te demana McDonald's, saps? A mi no me sol passar que me demani McDonald's. Claro, Jo sol demanar McDonald's. claro. Però la verdad diria que KFC, KFC. perquè pollo. I a més, M'agrada bastant el pollo. el community manager I el community manager de està KFC crac. val molt la pena. Sí, ets el meu ídol, tio. Si algun dia arribes a veure això, ets el meu ídol. Vale? Però bueno, jo voy a seguir Sí. una mica amb la vida universitària. Pues, t'he dit abans que portem ja 4 anys putejant-nos, Sí. l'un a l'altre. Però bueno, parlant de putades i deixant fora el tema de la teva ex, Aquesta la portaves preparada. Sí. La portaves preparada. La puta mare. fer vida en un pis d'estudiants sembla molt guai, però no és el que sembla per a res. Pues tu tens algun consell per a aquells que com tu convisquin en un pis d'estudiants fet una puta merda? Com jo. Claro, Sí, clar. Que fotin, si veuen que no poden fotre les ordres, com és el meu cas, als seus companys de pis, que se tanquin a l'habitació. Que netegin el que embruten ells i quan se fiquin molt nerviosos que netegin una mica, però al final és la solució ficar-te a la teva habitació a... Ai, cadascú que faci el que vulgui a la seva habitació, jo no entraré. Potenciant el conviure. Molt Sí. bé, així m'agrada, Colau. Va bé, ja que veig que estàs aquí... Estic una mica agressiu. t'he de dir, Sí, he els meus no vingut són tan, agressiu, he els meus vingut no són tan agressiu. agressives, collons. Sí, Però bueno, no passa he vingut res. agressiu. Quina personatge femenina de petita te tiraves? De petit, tu. De petit. Tu, de petit, a quina personatge femenina te tiraves? Vale, que sigui fictici. Home, clar, vull dir, és el punt. Vale, Kim Possible, la She-Go, que és la contrapart Una. dolenta. Ah, una, sol una. Bof. Demà te ve aquí, a aquest plató. Jo me ve aquí i se me posa com les portes d'un Lamborghini. Sí, Bàsicament. bàsicament. Mira, per no ficar-me a pensar més, diré la Kim Possible, va. Compro. Però si me fiqués a pensar, segurament t'hauria alguna altra, la verdad. Però bueno, ara que has dit aquest tema, tu ets el primer que tu mateix te consideres un friki, Sí, no? sí soy. I de primera mà jo sé que Harry Potter a tu t'agrada bastant. Pues, sí. A tu t'agrada. A veure, sí, Potter. això m'agrada, sí, va. Però el que més t'agrada sense dubte és la Emma Watson. Totalment, sí, sí. Vale? Podem afirmar que és l'actriu a la que més palles li has dedicat? És possible, però perquè no ho he fet molt. Com que no? Aquella llum està parpadejant i no sé per què és. Jo tampoc. T'aixeques a veure què t'hi passa? O m'aixeco jo? Ja m'aixeco jo. Vale. Això després se talla, no? Sí, no, qué coño. Topa dentro. Podcasts reals. La batería. Bueno, pues de mientras te contesto. Vale. A veure, no ho he fet molt, perquè no ho he fet molt. Per començar no me masturbo molt. És veritat, per començar no me masturbo molt. I segon, a veure, segurament ella, però ja és algo ideal, o sea, ja és algo ideal, no és tan ella com en si. No sé, i tampoc crec que sigui l'actriu que més bona està. És que matxi és una tara. M'ha recordat molt a un amic meu. No vull dir aquí, però... Està a l'altre costat, allí, al costat de... Molt bé. Bueno, perquè els que estigueu a Spotify, el Pau està aprenent sobre la marxa com se carrega una càmera. Està de llargo aquí. Bueno, ja n'hi ha un altre, perfecte. Madre mía, i prováis supervais i l'altre. Fa de puta mare. Pues això. Tornem a estar els dos. Increïble. Ja està, no ha passat res aquí. Increïble. Vale. Bueno, va, Que això, toca, que Artur. no- No t'allarguis més. Vale. No et vull sentir més. És que en tenia una que deia, si el cabrón... Si el cabrón se passa, jo me passaré, no? Sí, si el cabrón se passa, jo me passaré. Pues ataca. Lo puni a Gardevoir. Aquí li has dedicat més pajes. Lo puni hogar de Boar. Però és que no sapigueu són els Pokémon. Conta- Perquè el Pau també és una mica friki, encara que no ho sembli. El Pau també és una mica Conta. friki. Que cabrón. El Vaporeon no compta. És que, clar, jo tiraria Vaporeon. Ja, claro, però no. Però... No tirarem per lo a veure, fàcil. bueno, sí, a veure, sincerament no, però jo crec que ha degut de caure algo de Gardevoir abans que lo... És que els furros, tio... És veritat que els furros són ja difícils. és massa ja per mi, saps? Són difícils. I aquí me sobrepasse, Vale. saps? Te sembla si fem l'última cada un Vale. i després fem l'horoscop poc. L'horoscop pop. M'agrada, Va, vinga, m'agrada Pau. això. Tira Bueno. rapideta. Ai, es comenta pels baixos fondos del rectorat
la Facultat de Lletres també, O són unes. que tu, senyor col·laborador, em fundes una bona arma. De veritat, això el primer episodi ja? Com la descriuries agafant un títol d'una pel·lícula? Joder, aquí, veus? Aquí m'has pillat de... Aquesta me l'hauries d'haver dit perquè ara no me ve al cap. Jo, per exemple, jo n'hi tinc una. A veure si te... Sí, va. ¿Vale? Jo cada cop que quedo amb el Colau, jo sempre penso en Un monstruo viene a verme. Sa puta mare. Jo havia pensat en un llibre, que és Tirando al Blanc, però que és un llibre. No? Claro, és que tirant... Ojo, Tirando al Blanc és bona. A veure... pues no sé, jo que sé, alguna tonteria. Pinot. No. No, ara, joder, Pau, m'has pillat aquí d'improvisto. Claro, és que ve d'improvisto, això, tio. Ja, però si no, quina gràcia té. ara està quedant molt malament en l'antena. Si t'ho dono preguntat, o sigui, Ja, si t'ho dono ja escrit... Home, per aquesta vegada pogut pensar una mica. A veure, una pedi. Tio, serpientes en el avión, Anaconda. Sí, Megalodon. King Cobra, tio. Megalodon. Godzilla. Godzilla. Anem a deixar Coxila. Coxila, anem a deixar en Coxila. I jo per acabar també la meva part que me toque, Pau Vigaró, quin ha estat al teu propi coneixement l'anècdota, el moment, la frase més insucable que has dit mai? Bueno, pels que no sabeu què és insucable és el mateix que dir infollable, o sigui que causa repulsió, Sí. ¿vale? Mira, D'índole claro, d'aparellament. Sí, d'aparellament, saps? De mascle a mascle, de mascle a femella, de femella a femella, com vulguis dir-ho, m'és igual. Sincerament, no sé, o sigui, exactament no tinc la frase al cap, però sí que podria dir... Bé, estic entre dos. La de, o sigui, des del mòbil escrit a notes, saps? Ensenyar a l'altra persona. Ves a pixar i te sigo. Saps? O sigui, ves a pixar, vaig a pixar i jo també. O si no, jo crec que seria... Aquesta és bona, És que, a veure, si funciona és bona, si no, fots el puto ridícul perquè no t'entén, saps? I quedes com un rarito. Sí. Bueno, tio, no comentis res d'això. Vale. En plan, no t'equis amb mi. No, que va. Però, En cap moment. però, On bueno, va parar? però si no, jo crec que seria la més infollable, tio. Pues, estava amb una xavala parlant i em va comentar que li feia mal el cap. I li vaig dir que la meva llengua tenia efectes d'ibuprofeno. Jo m'aixeco i me'n vaig. Aquesta no. Aquesta o sea, la sabia però no me'n recordava, tio, que trist. És que, a veure, si no, en quin estàs pensant tu? No. Jo... Vale, claro, perquè dic, m'ho has dit aquí molt convençut, jo dic, No, home, jo m'he pensat en això. perquè és que entens. Bueno, sí, clar, és que el meu historial de lligar és una mica... És terrible. Sí, quina llàstima. Bueno, Però bueno. Pau Sí. Vigaró? bueno, sí, si vols, ja que has volgut que t'acabo les preguntes tal qual, Sí, perquè tampoc més que allarga res, tant. perquè no fa falta allargar-nos tant, tampoc. Ara és el torn... I menys el primer episodi, que Bueno, sí, som tu clar. i jo. No tenim algú per tocar-li la cama i aquestes coses. Claro, o sigui, a veure, jo penso ficar mal els convidats. Totalment. Jo tinc claríssim. O sigui, una bona cuixa a mi m'agrada. Però bueno. Jo ara faré una altra secció que jo crec que serà... O sigui, tindrà bastant apoyo, trobo Esperem. jo, i que estarà guai. Jo l'he titulat Horoscopoc. Per què? Perquè jo de l'horoscop tinc bastanta poca idea i d'horoscop pues, té el mateix. Un poc sentit també. Pues sí. Perquè sincerament no sóc Esperanza Gràcia i no sé de què va l'horoscop gaire. Jo sol sé que hi ha 12 símbols. Bueno, i depèn del dia, perquè a vegades em fiquen, en treuen. Claro, n'hi van ficar un, me'n recordo que van ficar un, però jo encara no m'enterava ni de com es diu, ni on anava, però bueno. Si t'assembla, començo. Comença. Vale, començaré amb Aquari, els he ordenat perquè sé que tenen un ordre astral i jo no el sé, ho sento molt. Has començat per mesos, no? Claro, Vale. o sigui, he començat el que és de gener, que és Aquari, No, el gener és Capricorni. Però no, perquè Capricorni comença al desembre vale, i acaba al gener. Dime que res, Tu ets Capri, no? Jo soc Capricorni, clar. Fas cara. Aquí sí, totalment. Fas cara. No, però això he començat amb el que comença al gener i aniré seguint. Vale. Començarem amb Aquari, que comença el 20 de gener i acaba el 18 de febrer. Diuen que Aquari és un signe d'aire caracteritzat per una personalitat arrolladora, cosa que no vol dir que no hi hagi aquaris tímids i més reservats, com podria ser jo, per exemple. Tu ets aquari, Pau? Jo sóc aquari, jo vaig néixer el 10 de febrer. Sí, jo sóc aquari. Vale. Però bueno, també entre els seus trets més importants trobem una capacitat d'uns 30 litres, limpiafondos,
filtres de cascada, regulador de temperatura amb termostat skimmer i llums LED. Jo aquesta setmana, per exemple, us vull donar un consell a aquaris. Aquesta setmana que ve, dedica't temps una mica a tu mateix, canvia't l'aigua, passa el filtro, neteja els vidres. Hi ha molts peixos al mar, però a la peixera no hi ha cap, xato. Dedica't una mica de temps. Ah, sí? Bueno, pues que no hàgiu prestat atenció al Pau. Estic d'acord amb el que has dit. I perquè esteu a Spotify, jo he deixat el micro sobre la taula i m'he ficat les mans al cap perquè... Unexpected. Unexpected. Va, siguiente. Bueno, va, segueixen peixos, o pistis, com s'acostuma a conèixer, no? 19 de febrer al 20 de març. Aquest és un símbol d'aigua, ja me joderia ser un peix i no ser d'aigua, però bueno. Diu que els pistis són pacients, tranquils i amables, però costa molt de treure de polleguera amb un peixos o pistis. Tot i això, els pistis han pujat de preu bastant, degut a la inflació que estem patint, demostrant que també tenen una segona cara. Més us val aquesta setmana anar directes a la secció de congelats. Li que jo faig a tothom. O sigui, la carn sabeu que és molt millor. O sigui, ho sabeu. Ningú prefereix el peix a la carn. Això és veritat. Ho sento molt. Tanqueu-vos a casa, tio. Aquesta setmana tancats a casa. L'altra ja diré el consejito que toque. Sí. Però bueno, anem a seguir. Àries. És el torn d'Àries, del 21 de març al 19 d'abril. És un signe de foc, cosa que fa que una de les seves particularitats sigui l'energia, la lluita per les metes i l'alegria de viure. No tenen por dels canvis, però sí dels gallecs i dels lleidatans sortits. A aquestes altures tens sentit balar tot Déu pels exàmens. Estudia més, tio, i vigilem els que venen de Sicue de la muntanya, sisplau. Sabem que les cabres i els pagesos no es poden gaire bé. O se porten massa bé. Bueno, aquí ja depèn de cadascú. Jo, per mi, és algo que me ve de fora. Bueno, a veure, cadascú té els seus gustos. Cas que aquí a Lleida tenim un dilema perquè clar, els que som de ciutat de capital vivim com bastant diferent dels de la muntanya, saps? Sí, tan diferent. Claro, per aquí també tenim cabres per les carreteres i vaques. Sí. Però bueno, parlant de vaques, seguim amb Taure, que és del 20 d'abril al 21 de maig. Signe de terra. Té les coses molt clares i prendre decisions és una cosa fàcil per ells. I encara que puguin ser molt tossuts, solen seguir les regles imposades. Quin és el seu objectiu del dia a dia? Seguir perdonant a la seva parella, que segur que és pistis. I també fer cas omís a lo que diguin de la seva relació. Amiga, date cuenta. Fes-nos un favor i aquesta setmana quan et diguin que l'han vist amb una altra persona, fes-li cas, sisplau. Deixa-li ja. O sigui, no val la pena. És que no val gens la pena. Bueno, va. No. Seguim amb bessons, o Géminis, també conegut, que és del 21 de maig al 20 de juny. És un altre signe d'aire. Aquest és el que té les dues cares, que és símbol dels bessons i de la doble personalitat. Els Géminis tenen una personalitat canviant. Poden passar de la felicitat a la tristesa i de la ràbia a l'alegria d'un moment a l'altre. Però també en destaca la hipocresia, ja que en veritat no tenen cap germà bessó. El pròxim dia que vulguis donar la nota no t'inventis algo tan fàcil de desmentir. O sigui, sabem tots que no tens un germà bessó. Sí, millor inventat que ets d'un altre país i que ets adoptat. Per exemple, això funciona bastant. Jo què t'aconsello aquesta setmana? Practicar una mica amb les mentides. No és el millor, perquè pots mentir, no està bé, però almenys no faràs el ridícul. Almenys quan te diguin, hòstia, i el teu germà bessó? Pues, almenys no quedaràs tan malament. Claro. Seguim amb Càncer, del 21 de juny al 22 de juliol. És un signe d'aigua, raro. És un signe força canviant, per la qual cosa poden ser tímids i reservats, però també molt extrovertits. Tot depèn de la fase en la que es troba. Qui està al costat d'un càncer sap que és tenir una malaltia terminal. En destaquen el de pàncreas, el de pulmó o el de colon, que són els que provoquen cada cop que obres la boca. Igual que amb la metàstasi, les borrades que arribeu a dir i la vostra estupidesa també es propague. Però per no crear una altra pandèmia, comença a portar mascareta, tio. Si us plau. O sigui, el bioterrorisme a gran escala no mole. A mi no me mole, A mi, bueno. No. Vale. Jo no vull un Resident Evil aquí a Lleida. O, no, és molt millor viure GTA. Bueno, tio, no ensenyar zombis. No sé. No Hi ha coses pitjors. Per exemple? Per rofles. Bueno, però és que això és un tema a part. Vinga. Bueno, va, seguim amb Leo. Leo és del 23 de juliol al 22 d'agost. És extrovertit, líder, ambiciós i segur de si mateix. Un lleó, és el que té un lleó, no? L'orgullo del leó. Tot això és el que transmeten les persones Leo, que són de foc. Les dificultats i les nits de festa són els moments on es veu el seu instint depredador. Sisplau, pugeu-vos la bragueta i l'escot. No falta anar tan calents per la vida. Recordeu-vos de portar protecció quan sortiu de festa, però no per les malalties ni les ETS, sinó per evitar que us reproduïu, sisplau.
No mola, tio. Bueno, però les ETS també. A mi això ja cadascú fa el que vol. Ja, però a veure, tampoc vull promoure, jo no vull promoure les ETS. Jo no promoc les ETS, jo el que promoc és que no reprodueixin aquesta gent. Vale. Seguim amb Verge, ¿vale? Del 23 d'agost al 22 de setembre. Intuitiu, observador, intel·ligent. Això és aquest signe de terra, que és cert que sempre aprendre i es deixa portar moltes vegades per la seva curiositat, però mai acaba al llit. Que això pues, és el que fan bé, no? O sigui, a mi m'agrada aquesta actitud. Ben fet, cracs. Molt bé, m'agrada molt. No tinc paraules per vosaltres, sincerament. O sigui, la vostra puresa és la vostra major virtut. Però ara, ser favalofòbics i conyofòbics no us ajudarà o sigui, no us arribarà enlloc. Si de veritat aquesta setmana la voleu posar i us voleu estrenar, trieu-vos-ho del cap, no passarà. I a més, la setmana que ve és Pasqua, molts llocs ja tenen festa tota la setmana. Aprofita que cap de setmana que ve que ja hi haurà festes per tot, si la vols posar, posa-la. No passarà, tio. Bueno, No passarà. però que ho intentin. Tio, soc vident, no passarà. M'entens? Són verges, no passarà. Però bueno, seguirem balança, Seguirem. que és el del 23 de setembre al 22 d'octubre. És un signe d'aire, que no té res a veure amb els bessons o taure, també ho he de dir, ja que són molt més calmats i tranquils, però sobretot perquè són una peça de ferro. Claro. No n'hi ha més. Per molt que siguis el símbol dels jutjats, tio, ets una balança i molta justícia que portis, la teva paraula no val més que la d'un pistís. No val res, la paraula d'un pistís. Unes classes d'humilitat t'anirien bé, tio. Escolta els que t'envolten i deixa de buscar tenir sempre la raó. I no te puto flipes. Tal qual. Veuràs sempre com tu, però sobretot l'entorn, ho agraeixeran. Bueno, quin diries que segueix ara? La veritat no ho sé. Escorpio. Escorpio. És una mica... No m'agrada Escorpio. Ojo, És una mica de, com es diu això, de sad boy. Escorpio. És sempre bastant de notes, de dir, soc Escorpio. Sí. Però bueno, Escorpio ve del 23 d'octubre al 21 de novembre. És un signe d'aigua, també, tranquil·l i Ja acabam. reflexiu. Torna a començar detallat. Sí, perdó. És d'aigua, és tranquil i reflexiu, però treu força de la flaquesa i mostra una gran valentia a l'hora d'afrontar els problemes, sobretot sent un animal que viu al desert o als boscos, a l'aigua. O sigui, no saps ni tu com estàs sortint a flote. Tu mateix t'estàs enganyant dient que tot va bé i coses com posar H2O és molt millor que pitxi. O sigui, saps que no tens raó i que ho dius per quedar bé. O sigui, escolta una mica les veus del cap. Me volies tallar, no pares. No t'anava a dir que, a veure. Sol, sincerament, com a consell, dic que escoltis una mica les veus del teu cap. Si diuen coses rares, no, perquè podria ser una malaltia mental. Aquí ja no sé què dir-te, tio, ves al metge, ¿vale? Però O no. si no te diuen res xungo, escolta-les i comença a desenvolupar els teus gustos. Que ets un puto clon, que ets un bàsico, o una bàsica. Capullo. O sea, tio, no ets l'Instagram en persona, saps? Hi ha moltíssimes persones com tu. Sí. Però bueno. Ara toca Sagitario. Penúltim. Sí, penúltim. Del 22 de novembre al 21 de desembre. És alegre, optimista i vivaç. El seu esperit positiu, relacionat amb el signe de foc, fa que desprengui vitalitat i mai no rendeixi davant les dificultats. Com per exemple la de comprar pantalons sent un centauro. O sigui, com te'ls poses? A les potes de davant, les de darrere, les quatre... Has de comprar 2 pantalons, clar. A veure, jo veig una liada. Perquè clar, a veure, però és que la funció de pantalón sol la fan les potes de darrere, no? Perquè és on tenen els genitals i el cul. Sí, però també són potes les de Però és davant. que, clar, també són potes. Bueno, pues, per això mateix ho dic. Doble pantalón. La qüestió és que vas perdudíssim, com un cavall desbocat, podríem dir. Bueno, una escapadeta i connectar amb la natura sempre va bé, igual que trobar algú que et pugui calvar a viure la vida, xato. A viure la vida. No acabo la frase perquè era una mica desagradable. Sí, millor. El meu, que és l'últim. Vale, i Capricornio, acabem amb el fort. Del 22 de desembre al 19 de gener. Tu, Colo, quin dia vas néixer? Dia 9 de gener. Jo ja ho sabia, però sé que l'audiència no. Per això. Pues dia 9 de gener, nois. Aquests signes de terra i té molt a veure amb els signes d'aigua quan a la tranquil·litat i la calma que desprenen. Sí. I a més, prefereixen l'estabilitat i activitats com pasturar que no pas l'enrenou de les grans ciutats i el bullici. Sí, és veritat. És veritat? És veritat. Buah, l'estic clavant, tio. Quan porti amb algú aquí i li digui l'horòscopo, sé que tindrà la raó. Jo també. Però bueno, també dic que comparteix molt amb els àries, ja que, ho sento molt, però ets el seu wannabe. Però tot i així comparteixen el seu principal depredador, els pagesos i la gent de camp. De fet, quan era petit, bueno, algun altre podcast ho contaré. Però bueno, un xupi consell. Busca't una vida i deixa de fixar-te amb els altres, ¿vale? Veuràs com més gent s'interessarà per tu. Vale. Ara, també t'he de dir, hi ha una diferència molt important entre els àries i els capricornio.
És que amb els àries, els pagesos no es fiquen gometa, amb els capricornios sí. Mira, pues almenys, no? Bueno, però no mole tant. Saps? Això és perquè no te tenen confiança. Podria, pues, fan bé. Però bueno, tu, pues, ja estan tots Horoscopo. els horoscopos, ja estan tots fets. Hem acabat amb els horoscop poc. Hi ha alguna cosa més que vulguis afegir? Pues simplement que capítol 0, comencem primera temporada, amb moltes ganes, Amb molta il·lusió. amb molta il·lusió. És algo que Amb portem. bastant mal material, Sí, però amb molta il·lusió. Això haurem d'anar mirant i anar arreglant, Sí. però això sortirà endavant. Segur. Això sortirà endavant, sigui com sigui. Pau Iaro, Però bueno. te falta... Ara vull acabar amb la pregunta. I la pregunta és... Que jo no va ser. No, perquè clar, això és una pregunta que cadascú per acabar i la respondrà el Colau al principi del podcast de la setmana que ve. La setmana que ve. Claro. Colau Obrador, amb quants anys vostè es va desflorar? No I fins la setmana que ve.